Dialectologia. Present de subjuntiu. És necessari que jo cante, és necessari que jo canti. Generalment en el bloc occidental el present de subjuntiu és EA. Vinga, vingues, vinga, cante, cantes, cante. I en l'oriental el present de subjuntiu és I. Vingui, vinguis, vingui, canti, cantis, canti. Però així veurem el present de subjuntiu en O. És necessari que jo canto una cançó. Això pareix que siga jo així l'home del temps. A veure, tenim la primera persona. És menester que jo cante. En color verd, com veieu, la major part del territori valencià, però en puntets morats tenim que jo canta, que com podeu veure se torna a trobar així al sud de Catalunya i a la Franja d'Aragó, d'acord? Ara veurem en el nord-occidental, però és que així a Castelló comença que jo canto, que és un present de subjuntiu que sol passar molt desapercebut. Molt bé, i per així continuaria que jo canta pujant tac, tac, tac per Andorra, d'acord? I al nord-oest, i que jo cante. Però és que la primera persona té moltes terminacions. En verd, que jo cante. En lila, que jo canta. En blau, que jo canto. Tenim dos puntets. En taronja, que jo cante, amb veu oberta. Tenim damunt en roig un puntet així entre l'oriental i l'occidental, que jo canto. I després tenim que jo cantigue en verd fosc per així. I majorment en el bloc oriental, que jo canti. Passem a la segona persona, que tu cantes. Com veiem en verd, ja aquestes zones on posava així que jo canta, ja no són que tu cantas, sinó que tu cantes, i torna a variar en este puntet que tu cantos, d'acord? Que, com veureu, tornarà a pujar en este sentit. Molt bé, veieu? Puja per així, tac, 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 cap a Andorra, d'acord? Que tu cantos. Llavors, el bloc occidental varia entre que tu cantes i que tu cantos. I així tens que tu canties, d'acord? Que és com cantigues, però menjant-se la G, igual que jugar, d'acord? És un fenomen prou comú. I tenim un poquet així al bloc occidental, veiem també que tu cantis. La tercera persona és menester que ell canta. Tornem a trobar per així i per així. Si pareu atenció, que ell canta és Tàrbena. Estos mapes foren fets als anys 60, d'acord? O sigui que podrien haver variat en qüestió de molts anys. Però estos, en comptes de dir que ell canta, com feien que jo canta, fan que ell canto. Així tornem a observar les dues mateixes localitats on fan que ell cantie o cantigue, majorment a l'occidental amb que ell cante, després des de les comarques del nord valencianes pujant pel Matarranya cap a Andorra, que ell canto, amb dos puntets que ell canto alternats amb que canto o que canti, i a l'oriental, majorment, que canti. I passem finalment a que ells canten. Però bé, que ells canten majorment a tot el País Valencià, després tenim el mateix puntet de sempre per així, pujant pel Matarranya, cap a Andorra, d'acord? Que ells canten, molt bé, com veieu així, persona 6, o sigui, la tercera era el plural, que ells canten en verd, el tenim per així, que ells canten, torna a pujar per així, cap a Andorra, tornem a tindre els dos puntets que ells cantien o cantiguen, vindria a ser el mateix, i així en l'occidental es barreja un poquet de que ells cantin. Com acabeu de veure, només en el nord-occidental tenim és necessari que jo canta, que jo cante, que jo canti, que jo canto, que jo canto, que jo cante o que jo cantigue. 7 maneres en 4 quilòmetres quadrats. O sigui, atenció, normativament al bloc occidental prioritzem que jo cante, cantes, cante, vinga, vingues, vinga, i a l'oriental, que jo canti, cantis, canti, vingui, vinguis, vingui. L'Acadèmia Valenciana de la Llengua prioritza el present de subjuntiu en EA i l'Institut d'Estudis Catalans prioritza el present de subjuntiu en I. La resta de presents de subjuntiu, com hem vist, no és normativa, però això no vol dir que no siga genuïna. O siga que no hem de riure-mos-en de cap manera de parlar, simplement tenint en compte que tenim aquestes dues normatives. I tu, quin present de subjuntiu utilitzes? Au, cacau.